Els partits sobiranistes mantenen el seu desacord amb la resposta institucional a la sentència del judici del procés l'endemà de la compareixença del president Torra al Parlament. Els portaveus de les diferents forces coincideixen que no hi ha suficient consens per dur a terme un nou referèndum d'autodeterminació abans d'acabar l'actual legislatura, tal com ha proposat Torra. L'exportaveu d'Esquerra Republicana al Congrés, Joan Tardà, ha reclamat avui la convocatòria d'eleccions com abans millor per generar, diu, un nou govern que representi majories més àmplies i un Parlament amb majors consens. Tothom sap el que penso. En moltes reunions jo havia exposat que aquesta era la manera que jo tenia entesa, doncs, per poder abordar el camí que tenim cap endavant. Per tant, ho havia comentat infinitat de vegades.